Et presentam Innova UIB Pimes, el programa de suport a la innovació i a la transferència del coneixement. Aquest programa, organitzat per la Universitat de les Illes Balears i finançat per la Direcció General d'Innovació de la Conselleria de Transició Energètica, Sectors Productius i Memòria Democràtica, vol promoure a la nostra comunitat autònoma la transició cap a una economia basada en el coneixement, situant a la universitat el nucli de l'ecosistema innovador i facilitant alhora el procés de descobriment emprenedor. Amb aquests objectius, et donem a conèixer Accelera, un espai adreçat a petites i mitjanes empreses de les Illes Balears. Gràcies a Accelera, les pimes tenen al seu abast el coneixement generat a la universitat per desenvolupar productes o serveis innovadors o millorar els seus processos de producció en la solvència i la seguretat que aporten els investigadors del campus de la UIB. El programa Accelera ofereix avaluació tècnica de personal investigador. Les pimes presenten el seu projecte i reben un primer feedback sobre la viabilitat tècnica de les seves propostes. Assessorament científic expert. Som el teu departament de recerca i desenvolupament per avaluar les propostes presentades i donar suport a les pimes en les fases d'execució. Càpsules de formació. Per oferir les competències que es necessiten. Els coneixements oferts es podran aplicar als productes o serveis durant tota la seva gestió i comercialització. Noves sinergies i col·laboració. Diversos espais a l'abast de les pimes participants per reforçar col·laboracions empresarials i generar noves sinergies en benefici de l'economia del coneixement. Accelera, un espai per l'economia del coneixement, un espai per a tu. Innova UIB Pimes també vol donar suport a les iniciatives de transferència per part d'investigadors de la Universitat de les Illes Balears. Per això, aquest programa també compta amb Valida, un espai on s'impulsa el personal docent investigador en el camí de la transferència de resultats a la societat. Participant a Valida, el personal docent investigador pot madurar el resultat d'un projecte d'investigació i reduir el seu nivell d'incertesa en les fases d'apropament al mercat, ja sigui impulsant projectes empresarials mitjançant la creació d'un spin-off o bé preparant-lo per a una llicència tecnològica a una empresa ja existent. El programa Valida ofereix mentoria personalitzada amb el suport de consultors experts per la preparació d'un pla de valorització i comercialització com a eina per optar a finançament addicional. Selecció de plans de valorització i comercialització presentats per al finançament de les activitats necessàries per avançar el projecte al nivell de maduresa tecnològica. Càpsules de formació per oferir les competències que el personal investigador necessita en àmbits relacionats amb el procés de transferència tecnològica. Noves sinergies i col·laboració. Els investigadors que formen part de Valida també poden donar a conèixer els seus projectes a potencials socis o inversors amb ganes d'apostar per l'economia del coneixement. Valida, un espai per a la transferència, un espai per a tu.